Bon dia. Bon dia. Vengia a denunciar una cosa en l'institut. Sé que és difícil parlar d'això, però no aguanti més. No sé què m'agradaria solucionar-ho. Ei, tete, campes fotos que penjaran agua. Ella aquesta? Ella aquesta. Quina puta. És molt leja, no? Què senyor, avui us vol menjar amb Ju? Lluís. Amb el Lluís, se vos. Oh, campa. Aquella no hi era classe de la nau de l'institut? Era Arana, que era l'Eixa. L'Eixa, què era? Anava a fotre jo a Bruno. Bon dia, mainades. Bon dia. Sabeu quina hi ha taula de l'any? Aquella era de pura letra. No, és que no hi ha puta gata. Vull dir, no. Es puta, es puta. És puta. Es puta, es puta. Métale puta. Aunque sea autoridad casi. Capala era su letra. Qué pringada, Papi, perdona. ¿Qué estás llevando tanta a la casa? Que pase pringada. No, por favor, no. ¿Qué es así? ¿Mos has portat els entrepans? No. Com que Com que no? Ah, ah!